Imagineu una dona, qualsevol, que estant embarassada, està de viatge a qualsevol lloc del món, ha d'anar d'un lloc a un altre i se li espatlla el mòbil. Però ara imagineu que aquesta dona, en lloc d'estar a qualsevol lloc del món i en lloc d'estar en un viatge de turisme, està a una zona molt pobra i el seu viatge és totalment il·legal i el telèfon que se li espatlla és la seva única manera de comunicar-se amb el seu món i que està total i completament perduda. Però que igualment la gent a la que truca per tractar que li solventin el problema de que el seu telèfon està espatllat, la tracten com si fossis tu. Com ens han tractat a tots i tal, quan oye, que tengo el teléfono roto y tal, ya, bueno, esto va a durar, esto va a tardar, ¿no? Comunicacions integrades del món, atenció al client, digui. Tengo el teléfono roto. Particular o empresa? Me dijeron que siempre podía llamar. Hay un satélite arriba, ¿no? Particular, em podria dir el seu número de telèfon, si us plau? Me dijeron que siempre podía llamar. Hay un satélite arriba, ¿no? Quan en un moment veritablement important la burocràcia xoca contra la realitat. Senyora Naomi, vostè té contractat el Family Plan. El Family Plan està fet a mida per gent que no viatja mai. Vostè viatja? Fa tot aquell viatge a una situació especial, que és que va embarassada, perquè el que vol fer és arribar i parir allà per tenir d'alguna manera els avantatges que té un emigrant que pare al primer món i s'aprofita d'alguna manera de les possibilitats que té amb els seus fills. ¿Y si me hacen volver? ¿Y si salto la valla y me devuelven? No te harán volver, estás embarazada. Tendrás a tu hijo allí, tu hijo será de los suyos y te salvará. Les màfies el que fan és els hi venen uns telèfons mòbils, els hi obliguen a fer uns contractes perquè els hi venen que així sempre estaran en connexió i tal, i així de rebot els fan entrar dins un mercat depredador, tecnològic, fet de multinacionals que no se sap on són, que no se sap amb qui parlen. Por eso, te pido que confíes en mí. Solo tienes que firmar aquí. Firma. ¿Y podremos hablar? Sí, firma. Esté donde esté, habrá un satélite sobre mí. Sí, firma. ¿De día y de noche? Sí, rebóchame, firma. És una metàfora de com aquest món ric, depredador, insolidari, tecnològicament desenvolupat, amb molts avantatges de benestar, etc., el que fa és alimentar-se d'aquesta gent que per ignorància, per pobresa, per condicions de vida no entén aquest sistema. Sé que em pot 50% off les family members gratuïtes, el 10 year after low cost, tot això és all included, però el family plan no li permet activar la roaming rate i per això vostè no pot parlar amb la seva mare. Comprèn? Tenim la roda, sembla que és molt fàcil girar i fer coses en ella, però no, s'hi ha d'estar, s'ha d'entrenar. També tenim una valla que s'ha de creuar i s'ha de fer coses que per això estem els actors, no? Senyora Naomi, no l'he sentida. Digui en veu alta i clara, accepto el canvi a la tarifa Happy Traveler. La Tanca és una obra que forma part d'una tetralogia que jo he anomenat la tetralogia africana. Déjeme ir a buscar a su hijo para que el mío no tenga que abandonarme un día. ¿Cómo funciona? ¿Cómo funciona? I un dels personatges era una noia embarassada que estava a punt de parir
i que buscava desesperadament passar la frontera perquè el seu fill nasqués a l'altre costat de la frontera. Inicialment havia d'anar dins el contenidor de les Portes del Cel formant part d'aquest espectacle, però el seu drama em semblava, emocionalment em va captivar, diguem-ne, em va interessar tant que finalment vaig decidir escriure-li una obra. Y hasta que no salte la valla con el asno tendrás bastante. Sí, firma. Són cants que parlen de lo que recullen el que passa a l'acció de l'escena, no, diguem-ne. Llavors són cants, per exemple, que parlen de la pèrdua, de la mort, són cants que parlen del desig d'arreglar coses que no funcionen, són cants que parlen de l'acomiat d'una mare a una filla, com s'acomiaden, com es diuen adeu cantant els africans, és a dir, tot té una connexió amb l'obra, no?